El Museu dels Volcans d'Olot és una guia per entendre la zona volcànica de la Garrotxa. A la Garrotxa hi ha més de 40 cons volcànics. Tots aquests cons estan dins d'un parc natural que ocupa gran part de la Garrotxa i, per tant, moltes ciutats i poblets estan a dins d'aquest parc natural. Això li dona una característica molt especial a les nostres viles, perquè al mateix temps que han de protegir el seu entorn i vetllar per la salut del nostre paisatge, a més són ciutats que estan creixent i on la gent fa la seva vida normal, i això li dona una característica especial a tota la zona. El fet que aquí a la Garrotxa hi hagi volcans està produït per tota una sèrie de falles que hi ha sota els nostres peus. De fet, a Catalunya hi ha volcans molt més antics. Els nostres, el que tenen de característica, seguint aquestes falles que hi ha sota els nostres peus, és que són els volcans més joves, per tant més ben conservats, on podem veure bé tot l'edifici dels volcans. Clar, el volcà del Cruscat és espectacular perquè té un gran cràter i a sobre hi ha crescut un bosc que és la Fageda d'en Jordà. I per l'altra banda, durant molt de temps hi va haver-hi una cantera, una pedrera. Ara, que tot això està prohibit i està protegit, en canvi queden encara les restes d'aquest tall on podem accedir-hi i veure com és un volcà per dintre. A Santa Margarida hi ha una ermita al mig del cràter. Ens hi trobem en molts llocs de la Garrotxa on hi ha algun santuari, algun petit oratori. Segurament, degut a que els nostres avantpassats devien pensar que era bo protegir aquell lloc. Clar, el fet que tornin a despertar-se els volcans és una possibilitat molt remota. Fins que no faci 15.000 anys de l'erupció del Cruscat, i només això en portem uns 11.500, no podem estar segurs del tot que acabi el temps dels volcans a Catalunya.